La peça que tinc aquí darrere m'agradaria explicar-vos-la doncs, perquè entenguéssiu una miqueta en quins termes em bellugo. I tot i que hi ha altres peces a la Bienal de Lleida, aquí a la Panera, aquesta servirà una miqueta per entendre què van les coses dintre el meu cap. El quadre que està aquí darrere meu es tracta d'un quadre que neix d'una idea infantil, de quan jo tenia 8 anys o 7. Era un mal estudiant i dibuixava a classe. I tenia un dibuix, un foli d'una 4, que anava emplenant amb uns llapis de colors, i on em vaig dir que anava dibuixant tot el que hi havia en el món. Era una idea boja d'intentar dibuixar-ho tot. La cosa és tant que aquest dibuix va desaparèixer perquè la Pilarín Vallès, la il·lustradora, va venir a la classe i després d'acabar la seva xerrada, tots els meus companys de classe, d'una forma coral, em van demanar que li regalés el dibuix. Pere, regala-li el dibuix, regala-li el dibuix. I li vaig regalar el dibuix a la Pilarín Vallès. Vale. Aquest dibuix ja no l'he pogut tornar a recuperar, però parlant amb el David Armengol, precisament, un dels comissaris d'aquesta exposició, d'aquesta bienal o aquest compendi d'artistes, em va entrar a la risa, li estava explicant aquesta anècdota, i de cop vaig emmudir, vaig paralitzar el riure i vaig pensar, ho torno a fer, el tornaré a fer. Em sembla perfecte tornar-ho a fer divertit, d'alguna forma genial fer-ho amb totes les... La dimensió d'un pintor professional, l'estudi d'un pintor professional, fins i tot amb un format gran, i tornar a fer aquest dibuix que pretenia incloure tot el món i inserir-hi tot el món. Llavors aquest quadre, que es diu el quadre tot, és exactament la idea de fa molts anys, però feta amb medis professionals i amb, si m'apureu, doncs, conceptualment, amb tota la força conceptual d'un artista que ha transitat bastant.